Ells són el grup de danses La Barcella, de Xert, acompanyat del grup de música Veniu a cantar, de Benicarló. Cantaran la Jota de La Barcella. Deixaran a continuació aquí una de les dames per al lliurament d'un banderí per mugar-lo a l'estandard de l'associació. El record ja està aquí. Thank you.
I ara estem a l'espera que entre aquí a la plaça l'últim grup.